de la Fundació Jericó creiem que aquest és el moment oportú per a fer un balanç de com hem viscut i afrontat les previsions i les conseqüències adoptades per fer front a la pandèmia. Quan es va decretar l'estat d'alarma i el confinament total de la població, excepte d'aquelles persones i serveis que estaven considerats essencials, si he de ser sincer, he de confessar que la Junta ens vàrem esglaiar en veure tot el que ens venia al damunt i de veure com podíem fer front i gestionar aquesta situació anòmala que trencava el funcionament normal dels serveis que presta la Fundació. La inquietud i preocupació es va apoderar de nosaltres. I no cal dir una cosa per una altra. Ens vam espantar. Si tothom teníem temença per la nostra salut personal, a Jericó teníem un plus de més. Aquest plus venia motivat per veure com reaccionarien els treballadors, els voluntaris i els mateixos usuaris de la Fundació. Per als treballadors, la seva inquietud es veia incrementada pel fet d'haver de treballar amb els usuaris que per la seva idiosincràsia tots creiem que eren persones amb un potencial elevat de risc de contagi i de transmissió del Covid-19. La residència de Jericó té una capacitat de 94 persones i està ocupada per gent d'ètnies i nacionalitats diferents i amb una situació personal molt complicada. La gran majoria desconeguts entre ells, sense cap més vincle d'unió que el fet d'estar allotjats a la residència de Jericó. Controlar i fer entendre als usuaris de la residència que en les fases 1 i 2 el confinament exigia un estricte compliment de les normes dictades per les autoritats civils i sanitàries era una tasca que no es presentava gens de fàcil. Gràcies a l'entrega i responsabilitat dels treballadors, reforçats amb el suport psicològic per part d'un professional, es va poder fer front a aquesta situació que es presentava molt dura. També va contribuir a aquesta situació l'ajuda prestada pels serveis socials de l'Ajuntament de Lleida, posant a la nostra disposició un treballador del Servei de Seguretat i unes treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària. El treballador del Servei de Seguretat va ser molt útil per reforçar la tasca i autoritat dels treballadors de la Fundació que en aquell moment es trobaven de servei. Les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària cada dia controlaven la temperatura de tots els usuaris abans de repartir el dinar i el sopar. Voldria fer esment també al servei de voluntariat que hem tingut. Sabent el risc a què estaven exposats, es van oferir a prestar un servei d'acompanyament i d'ajuda a grups reduïts d'usuaris que va ser d'un gran suport en aquest temps de confinament. A dia d'avui podem dir amb satisfacció que gràcies a la predisposició i bona voluntat dels treballadors, dels voluntaris i del personal posat a la nostra disposició per l'Ajuntament, que ens ha acompanyat durant tot aquest temps, a la residència només s'ha detectat una persona positiva de Covid-19 i que la resta d'usuaris, una vegada fets els testos corresponents, quan s'ha pogut, tothom ha donat un resultat negatiu al virus. Per últim,
M'agradaria remarcar, com ha fet molt positiu, que amb el pas dels dies del confinament, els usuaris que inicialment no es coneixien i per tant no tenien cap mena de relació, a poc, en un nombre elevat, es va establir entre ells una relació amical i de cordialitat que abans no existia. A tots aquells que han fet possible aquesta reeixida realitat, moltes gràcies en nom de la Fundació Jericó.